Avui som dimarts 4 de maig i per fi tindrem en Jair Domínguez al Saler. Però per poder aconseguir aquesta entrevista les hem passat de tots colors, història que us narrarem a continuació. Un dimarts, fa més d'un parell de setmanes, vàrem trucar a la productora Minoria Absoluta, on fa de guionista pel Polònia i el Cracòvia, per intentar concertar una entrevista amb un tal Jair Domínguez. Però sóc que són moderns i prefereixen fer les gestions per mail, així que vam enviar un correu electrònic. El vam enviar amb tota la mala intenció, cosa que pel que sembla en Jair i els seus respectius tallafocs no van comprendre. Després d'uns quants mesos enverinats amb el nostre codirector Jordi Pi, vam poder concertar l'entrevista i quan ho teníem tot lligat, ens vam disposar a anar a RAC1, un dijous com cap altre. Doncs no era un dijous qualsevol. Era dijous vespre d'un dia no festiu, per mala sort, però que els catalans i les catalanes surten al carrer com animals depredadors a la recerca de la gasela que en aquest dia, que encara no he mencionat, es converteix en un llibre. Sí senyors, estem parlant del 23A, Sant Jordi, patró de Catalunya, i aquests que treballen amb el Jair ens van enviar literalment a pastar cabres salvatges de la raça murciana perquè ho tenien tot ple. Aleshores, el nostre pla perfectament traçat amb escaires, cartabons i amb diverses pinzellades de ròterings del número 2 se n'havia anat, com diríem col·loquialment, a pastafang. Llavors, l'astut d'en Jordi va enviar un altre enverinat mail, ja sabeu, ple d'escombraries del seu PC, per demanar anada públic el dilluns 26 de març. Com sabeu, ningú, ni els de la segona hora de RAC1, programa on col·labora en Jair, es poden resistir a la seductora, i per què no dir-ho, ortopèdica escriptura electrònica d'en Jordi, i ens va acceptar. Postdata. També ens vàrem colar a la competència, així que la seva seguretat és semblant a la de la porta petita de l'Imaginàrium. Coses del destí. Aquell dia la dona d'en Jair, que anomenarem d'ara endavant senyora Ferrés, va trencar cascades i va ser ingressada a l'hospital per parir el dia 27 d'abril el petit badallet, anomenat Roc. El problema és que aquell dia havíem concertat l'entrevista i aquí és on comença la nostra odissea, la més gran recordada des de la d'un tal Ulisses. Després d'uns mails, vàrem determinar que l'entrevista no es podia fer perquè sou que ara els pares tenen festivitat i festa major després de tenir fills. I vàrem quedar per al cap d'unes quantes setmanes, coses de la vida. El que s'havia de convertir en un parell de desgraciades setmanes d'espera s'ha convertit en uns miserables 7 dies. Des d'aquell moment de destralada han passat pel Saler policies, camells, un senyor amb barba que clava clatellades, bombers, un home que fa footing a les 12:15 de la nit i l'Iñaki. Però finalment avui és un dia històric per Catalunya i per al Saler, ja que avui, via XDSI, o potser no, des de Vilafant de l'Empordà passa per al Saler el guionista austerament brillant Jair Domínguez. Bona nit, Jair! Bona nit, Jair. Bona nit. Bona nit. Estàvem sentint el rock? Estàveu sentint el rock, efectivament. Ai, que mono. Té una setmana. Avui la compleix, no? Sí senyor. Avui està d'aniversari i el tinc en braços perquè és un nen a qui li costa dormir-se, igual que son pare. Bueno, ja ho té, això. Hi ha qui diu que... Bueno, tu has tret un llibre i hem dit abans que no diríem el títol perquè és un pèl polèmic, si el vols dir tu allà tu, però recordo que tens un nen en braços i no convé que a aquesta edat sàpiguen... És veritat. Aquestes paraulotes. Teniu tota la raó, per això només diré a la web des d'on podeu adquirir-lo, que és jesucristeramarica.com. Perfecte. D'acord. Vale, i nosaltres no ho hem dit, ho has dit tu. Sí. Hi ha qui diu que treure un llibre és com que en deixi un fill. Tu, que ho has provat les dues coses, què els hi diries en aquests? Doncs mira, que no té res a veure, perquè un llibre, quan el treus, el pots guardar en una estanteria i si ho fas amb el teu fill és un delicte. Depèn de quan ho facis. A més, aquesta setmana ha coincidit que ho he pogut fer-ho tot. Tenim firmar un llibre per Sant Jordi, tenir un fill als braços, he plantat 2 arbres, per si de cas esclatava el món, o sigui que ja ho tinc tot fet. Estic en pau amb l'univers. Molt bé. Has rebut gaires pressions degut al títol polèmic del llibre, o no? No, encara no, però jo crec que és perquè encara hi ha pocs insensats com vosaltres que vulguin parlar del llibre per algun mitjà. O sigui que tot arribarà. De moment només he rebut pressions a l'hora de centres comercials que no volen publicar-lo. Ens podries dir un exemple d'algun d'ells? O... Sí. No puc dir noms tampoc, però el Corte Inglés, per exemple, va negar-se en rodó a publicar-ho. Algú va dir que per sobre del cadàver d'algú. No sé, havia de matar algú perquè pogués estar a les lleixes. Bueno, si això ens hi posem i... Ja ho havia pensat, però no tinc noms, sinó tenia una banda de gitanos romanesos disposats a fer-se calguers. De Badalona? De Badalona, evidentment.
Ens hem fixat en els noms dels personatges que hi ha al teu llibre i Sí. el tal Joan Folla Gallines és autobiogràfic? No, però és veí del poble. Ah, I la resta de personatges pot ser que en recordin a gent del teu entorn o així? Doncs la veritat és que sí. No sé, hi havia un tal Roger de Grècia o... Sí, hi ha gent, la veritat és que tinc molt poca imaginació pels noms i sempre tiro del que tinc més a prop, la veritat. I són o coses molt òbvies o referents de gent que tinc al costat, perquè la meva memòria també és limitada, Em quemen 10 persones i 3 o 4 números de telèfon. Que ets com un Pokémon, no? Que per aprendre algun nou has d'oblidar... Exacte. O com un Gormiti, ja no ho sé. Jo els Gormiti ja no hi arribo, jo sóc massa vell ja per això. És veritat, no, jo tampoc, jo no tinc ni idea, però es veu que ho estan patant ara, Sí, no, veig molts anuncis. Els meus germans posen el Disney Channel i és un no parar. És un no parar de Gormitis que crec que viuen en una espècie de societat homosexual, una cosa molt rara. Pot ser el nou comunisme, la societat Gormiti? Mira, t'ho anava a dir. És el nou comunisme molt més horrorós i molt més sinistre. Jo vaig llegir el llibre fa igual 2 anys, quan el vas penjar en el teu blog ja clausurat. I per què hi ha canvis respecte a la versió que vas penjar? És a dir, la portada no és la mateixa que hi havia llavors. A mi m'agradava més l'anterior. Ho sé. I has posat majúscules al llibre, per no parlar que és una versió en castellà. Sí, mira, sabeu què passa? Soc un tio bastant voluble i tot va ser per pressions externes. La portada la vaig canviar perquè en Roger de Gràcia, efectivament, Roger de Gràcia va venir un dia i va dir aquesta portada em subleva. I clar, que un tio com tan permissiu com és en Roger de Gràcia li ofengués, i tan poc catòlic li ofengués aquella portada, vaig dir, la canvio. Per la gent que estigui escoltant, recordem que era una portada on sortia una espècie de Jesús molt, molt marica i culturista, i negre, a més. Era un cúmul d'ofenses terrible, no? I el fet de posar majúscules va ser també una pressió. Va ser d'Antoni Soler, que se'l va llegir en minúscules i va dir, no m'agrada que hi hagi minúscules només. I ja està, va ser així de fàcil. Vaig dir, bueno, si no li agrada, escolta'm, canviem-ho. És que només es veien majúscules a la portada. Sí, és veritat. No, però ara sí, ara està tot ple de majúscules i minúscules, més que res perquè era més fàcil. El Word t'ho corregeix immediatament i ja està. Crec que he vist algun accent i tot, vull dir que... Sí, pot ser, però ho estic deixant, Bueno, convé, si no... És cert que vas implorar un pròleg de Paulo Coelho, però ell s'hi va negar? No és cert, és una llegenda d'aquestes típiques que corren per internet, igual que la de soc un transsexual adorador de Satanàs, tot això són coses que s'inventa la gent. Internet és molt llaminer. No ets adorador de Satanàs, doncs? No, en principi no. En principi soc un tio que predica la fe de Crist, però res més. En cercles reduïts. Romanesos de Badalona, no? Sí, exacte. I en Roger de Grècia. Sempre tornem allà mateix. Una última pregunta sobre el llibre, no sé que després ens en sortim més. Realment vas considerar que era tan dolent com per posar-li aquest títol per atreure el lector? Doncs sí, la veritat és que sí. A més, la gent tendeix a anar directament a coses que pot reconèixer pel títol, no? La catedral del mar, el Codi da Vinci, coses una mica enigmàtiques. Doncs Jesucrist era marica, no deixa lloc al dubte. Tu et compres allò i ja saps que com a mínim el que ho ha escrit està prou boig com per posar-li aquest títol i que no esperi trobar cap coherència dintre. Les crítiques que jo he llegit sobre aquest llibre no és perquè estigui mal escrit, llegir faltes d'ortografia, les històries acabin abans d'hora, o que no sé escriure 2 frases seguides, sinó que la gent deia que l'interior no té res a veure amb el títol, cosa que és mentida, i que te l'has de llegir un parell de vegades, no, una, per saber per què es diu així el llibre. És una petita broma interna, és metallenguatge, és això que diuen, ja ho veuen. Bueno, tu també estàs, a part d'escriure el llibre, com hem dit abans, col·labores a la segona hora de RAC1 cada dia, via també XDSI, que avui no ha pogut ser, també per telèfon ha sigut. Ha explotat tot. Ha patat? Sí. El rock, que toca coses que no ha de tocar, no? Jo crec que sí, però encara no té dents per arrossegar cables i ja m'he fixat i no... Les genives d'un nen petit fan molt de mal, Sí senyor, digue-m'ho a mi, que ho estic comprovant. Bueno, doncs amb això a la ràdio, felicitats, perquè RAC1 fa 10 anys. Sí. Sou líders d'audiència, excepte si comptem amb les trampes que fa el Fuentes per autoposar-se líder dels matins. És veritat. Què opines de la seva persona? Hòstia, home, a veure, estem tocant... Pregunta trampa, Sí, és molt trampa perquè no veig cap on voleu anar. Tu expressa't, ets lliure. Aviam... Pensa que això s'emet de matinada. Pensa que... Sí, suposo que ja deu estar dormint al mar.
Però convindria. jo crec que, bueno, la gent sempre aboga pel respecte entre cadenes i entre professionals del mitjà, però hi ha gent que potser no mereix tot el respecte que es demana. I no vull dir noms i deixem-ho així. No vull dir noms, però al principi l'hem dit, vull dir... Sí. I és perquè esteu a la segona hora, Sí. I prèviament a la vostra hora, durant tota la història de RAC1 pràcticament, hi havia el Minoria Absoluta. Sí, senyor. Un gran programa, guanyador d'un Ondas, el millor programa estatal. Sí. És dur agafar el relleu d'un programa com aquest? A veure, sí, normalment sí. Normalment és dur agafar el relleu de qualsevol programa perquè la gent no està disposada a acceptar canvis i la gent li agradava el Minoria automàticament després de sentir el primer programa va dir que són normals, no tenen ni puta idea de política, cosa que és absolutament veritat. Tota ella, la frase és tota certa, però, clar, no pots comparar dos programes mai de la vida. Si ens haguéssim posat darrere de l'Odette Pinto, que Déu la tingui en la seva glòria, doncs també hauríem sortit